A més, jo pense que és l'hora perfecta per a donar pas a un col·laborador que té una relació tan estreta amb la història que, de tanta confiança, fa fàstic. Per això, és l'únic capaç de dir-li així, a la cara: amiga, això no va ser així. Ja està així Frederica París i Romero disposat perquè passem una estoneta trencant tòpics. A la història directament no ho sé, però algú sí que li ho has dit, això, Basat en fets reals, la presentació d'avui de Frederic. Bon dia, com estàs? Bon dia. Bé, molt bé, content. Sí, nosaltres volíem, no sé si el teu tu de l'època medieval pot respondre a la nostra pregunta del dia, que és quin esport has abandonat, quin esport es feia en aquell moment? A veure, l'esport per antonomàsia era les justes, que era això, estar en forma, entrenar-se, per a que si es donava un moment de conflicte, de lluitar, estar entrenat, no? És això que van amb el cavall i la llança i agafen un aret i has de donar-li a la xicona i totes aquestes coses? Sí, exacte. Però un aret, si t'apuntes, dures poc, no? Jo pensava que t'enfrontaves en un altre i... No, però quan és esport, ara fan... clavar la llança dins del forat, però el forat és un anell. Veig que això és contagiós, saps? Està pitjor per moments. Però a banda de matar-se no feien esport un poc menys agressiu en aquella època? Bueno, el tiramarc o amb ballesta també... molt millor. Sí, sobretot la ballesta, que damunt és més mortífera, no? Però els jocs de ballesta eren habituals. Aleshores tu anaves a Justatlón i hi havia corredor... Això s'ha de registrar, per favor. Hi havia el corredor del tir amb arc en comptes del running, el corredor de hípica, no? Sí, d'alguna manera. Hípica continua estant. Sí, que ho patís jo també. Però bé, Frederic, jo veig que vens una altra vegada disposat a trencar tòpics. Jo veig que en la teva primera intervenció no vas tindre prou en deixar-me totalment afonat i deprimit, perquè estàs acabant amb tots els fonaments de la civilització occidental. No sé si ara aniràs contra les pel·lícules de Disney, contra les cançons de Bertín Osborne, no ho sé. Veig que segueixes el teu objectiu de destrossar-ho tot, però, a més, avui has vingut amb una samarreta, una meravella de samarreta. A veure, és que porta una samarreta... Vas customitzat amb el tema del que parlarem avui. Que això és una persona medieval amb una corona. O sigui, és un rei i una pala, no? I això, ser rei i pala, no? Vull dir, un rei que està a una pala, que ho simbolitzem en la faena, no? Clar. A veure, podries voler enterrar algú, però t'identifica més amb treballar. Clar, però tu dius, un rei, pala, treball, no t'acaba de... Que no? Bé, pel que siga. El que siga, és veritat. La veritat és que... Però això és una declaració d'intencions, aquesta samarreta, per tant. Ha sigut casual, això no estava previst. La primera que tenies en l'armari, no? Exacte, vull dir, quin em fique, no? I tocava esta. La veritat és que el tema dona de sí. Per què? Perquè anem a parlar de com s'organitzava la societat medieval, la societat feudal, millor dit, i anem a trencar un tòpic sobre això. Més tòpics. Jo no, aquesta secció crec que no acabarà amb mi, directament. Se'n va deprimidíssim. N'hi ha pastilles. No digues això, que estem en la ràdio pública. No facis apologia de determinades coses. L'imaginari de la societat medieval era l'imaginari dels tres ordres, no? I això sona una miqueta estrany, no? Però totes les societats tenen el seu imaginari. Vull dir, nosaltres tenim el nostre i a l'edat mitjana tenien el seu, que era el dels tres ordres. I algú estarà dient, però què punyetes és això d'un imaginari? Però què punyetes és això d'un imaginari? Ahí estava la pregunta. Doncs un imaginari és una idea abstracta que tothom accepta i que dona per bona, però que per ací, per allà, trobem evidències de que no era exactament així. No? Vull dir, i totes les societats tenen el seu imaginari. Home, així en tenim un molt clar. Hisenda som tots. Eixe és un. Eixe és un imaginari. Home, i tant. Llavors, tornant a l'edat mitjana, l'imaginari del feudalisme era que hi havia tres ordres. Els que treballaven, els que se dedicaven a l'oració i els que se dedicaven a lluitar. I d'ahir no te podies eixir. Ostres. Jo pense, a veure, este és un dels himnes més èpics de la història, la Marsellesa.
Per què ens poses ara la marsellesa? Perquè, clar, no estem parlant d'una època, no sé, de l'època de Jaume I i més, i tu poses este Pues tema. mira, ho fique per aclarir un concepte, i és que feudalisme no és exactament el mateix que l'edat mitjana. L'edat mitjana va del segle V al segle XVI, a 1523, a casa nostra, per allò de les Germanies, i el feudalisme va del segle XI al segle XVIII. La Revolució Francesa, l'himne de la Marsellesa, que recull aquest moment, són les ganes d'acabar amb el feudalisme i d'acabar amb l'antic règim. Per això aquesta idea. Què passa? Que el feudalisme, quan naix al segle XI, amb aquesta idea de que uns han de treballar, uns han de dedicar-se a l'oració i altres lluitar, pues, molt prompte comencen a eixir problemes, perquè això no s'aguanta, perquè, per exemple, els ordes militars eren monjos que se dedicaven a la guerra. Llavors això, templers, hospitalers, l'orde del sepulcre, generava una miqueta allò grinyolava, no? Estaven molt ocupats. Debe ser caballero y un monje. Hermano, no ambas cosas. Eso es lo que opino. En fin, quizá esté anticuado. Clar, Estaven pluriocupats, pot ser, no? Per dir-ho d'alguna manera. Sí, a veure, este fragment del Regne dels Cels, de la versió extensa, que acabem d'escoltar, doncs representa aquest tòpic, no? Perquè la realitat sempre supera la ficció. Pensem en Ausiàs Marc, que era... De Beniarjó, era de Beniarjó. Bueno, ahí discutixen... No, un altre tòpic? No, per favor, Ausiàs Marc, no me'l toques! Ara no aniràs a dir que no era de Beniarjó. Era senyor de Beniarjó, però no va néixer a Beniarjó. No, Ausiàs Marc ja no. Jo no he dit que va néixer, jo he dit que era de Beniarjó. M'estic posant nerviós, de veritat. No, deixem acabar. A veure, este home era un cavaller, un noble i un poeta que, en veu de Raimon, deia això. Del temps present no em trobe amador, mas del passat que és no res definit. A veure, a Marc no li agrada el temps present perquè pensava que els burgesos de la ciutat, de la vila de Gandia, de la ciutat de València, tenien un poder econòmic i polític... Ai, no li poses la bocineta, Patri? Ahí està. És que quan dius Gandia... És que és professor universitari. Passen coses. Llavors, com deia això, que tenia poder polític la burgesia, tenia poder econòmic, i clar, això, Ausiàs Marc, que ell era cor d'acer, cor de fust, cor de carn, era un cavaller, doncs no li agradava. Ell pensava en un passat mitificat en el que la cavalleria, la noblesa, doncs, regia la societat. Clar, el que Marc no ens conta, el que Marc no diu, és que ell descendia d'una família rica de burgesos, d'una família de notaris de la ciutat de Barcelona, i no va ser fins a 1360 quan el seu iaio, Jaume Marc, assolí la condició de cavaller. Pots repetir el nom d'esta persona 4 voltes? Perquè a València hi ha un problema amb el seu nom. Que és un carrer molt important. Jo no sé com es va convertir en carrer este home, però Ausiàs Marc. Pots dir com es diu este home? A veure, la CH, Marx era un altre tipus. És Ausiàs... La de los Simpsons, no? Un altre revolucionari, sí. No, crec que ell hauria acabat en X. És Marc perquè la H en grafia medieval reforça el paper de la C. És Ausiàs Marc. Sí, perquè a vegades se confon, en els documents la C i la T s'escrivien de la mateixa manera, llavors per a identificar-la i reforçar-la afegien la Marc. Explicació lingüística, això és ciència. Ja que estem trencant tòpics, que la gent diga bé este carrer que és tan gran. Llavors és Marc, val? O sigui, Marc, tatuatge en el pit. I després, el que és menys conegut és la forma de pronunciar Ausiàs. Encara avui apareix en molts llocs amb accent Ausiàs, però precisament a través del treball documental, el gran biògraf d'Ausiàs Marc, que és Ferran García Oliver, que és de Beniopa, que està al costat de Gandia. Ai, espera, que és que esta no se l'esperava. És que estava ahí... Acaba de dir. Gràcies, ell va explicar en el seu llibre, que per cert porta el títol d'Ausiàs Marc, doncs ell explica que efectivament l'accent no pot caure sobre la segona A, sinó que ha de caure en la I, perquè en els documents, en alguns documents que no parlen exactament d'Ausiàs Marc, sinó d'altres Ausies que va haver en època medieval, apareixen amo i l'accent a l'aparèixer Osies automàticament vol dir
que l'accent ha de caure en la I, no en la A. Ausiàs Marc. Ausiàs Marc. Molt bé. Val? I, de fet, si tu llegis el poema Jo sóc aquest que em dic Ausiàs Marc, l'única forma de que isga de casíl·lab és ficar l'accent en la I. Ai, ciència per tots els costats, en aprendrem lingüística, coses. mètrica, en tot, en tot. És que tot és història. I diria més, tot és història medieval. Mira, tirant pel seu terreny. Sí, Molt bé. ara anem cap a Bé, casa. doncs això, com que recuperant un poquet el fil, son pare, el pare d'Ausiàs, Pere Marc, era el segon jònic, era el fill menut de la família, i com que no havia d'heretar res, què va fer? Anar-se'n a fer les Amèriques. I en època medieval, anar-se'n a fer les Amèriques era vindre al regne de València. És un bon exemple, però encara tinc un exemple millor del que representa la mobilitat social i de com això del sistema de 3 ordres que parlàvem al principi, Eso doncs es mentira. Exacte, era això. Este exemple vos dic que és únic, és el millor, inigualable. Todas las familias que nos repudiaban por extranjeros tendrán que doblegarse y respetar a los Borgia. Nyas. Anem a tocar els Borja? Sí, anem a tocar-lo. Anem a obrir aquest meló, però de forma molt parcial. Una talladeta només. A veure, els Borgia, en la seva versió italianitzada, que és els Borgia, són el millor exemple d'això dels 3 ordes i els límits que tenia aquest imaginari. A veure, xics, agafeu-vos a la cadira, això va per Ramir i per jo Guillem, ja, vamos, que si a venen veure més quin coses... gir pega la història, i els que esteu a casa també. Agarreu-se els machos. Sí, perquè, a veure, tots coneixem la història i la llegenda dels Borgia, no? La llegenda negra, que si Roderic de Borgia havia comprat el col·legi cardenalici per a ser papa, que si Alexandre VI tenia fills, que si tenia diverses amants, que si assassinaren el fill major a Pere Lluís de Borgia i llançaren el seu cos al Tíber i el varen trobar, que si César Borgia havia fet assassinar un altre germà, el germà Joan, per a quedar-se amb el ducat de Gandia, Reiníssims tots. que si es xitava amb Lucrècia de Borgia... Lucrècia de Borgia! Això, Melrose Place, això li bufa un ou, Melrose Place. Sí, però el que no sap molta gent és que procedien d'una família de llauraors. Nyas. Ai. Maldita lisiada! Ara sí que m'has fotut bé. Sí, clar, això és que realment ho sabem per 2 documents. Quan dic 2 documents, són 2 documents, 2 referències documentals. A veure, el pare d'Alfons de Borgia, que serà el futur Calix III i tio d'Alexandre VI, era un llauraor ric, un membre de l'elit rural a prop de Canals, titular d'una torre amb una alqueria, que és la Torre de Canals, i les terres adjacents, i se dedicava a arrendar impostos. Vaja, era més que un llauraor, hem de pensar que era un home de negocis. Després, el seu fill, gràcies a aquests negocis, va poder pagar els estudis del seu fill, que va ser enviat a la Universitat de Lleida, perquè aleshores la de Lleida era l'única universitat que hi havia a la corona d'Aragó. I l'Erasmus on el feien? A Salamanca? L'Erasmus a Bologna, sobretot, més que a Salamanca, a Bologna, o París. París és bé. Clar. Llavors, això, l'estudiar, la carrera universitària, li va obrir les portes de la diplomàcia i com que havia pres els hàbits, doncs també de la carrera eclesiàstica. La resta ja ho sabeu, això ja ho sap tota la gent, doncs això, que sí, que és veritat, que si un mata un altre, que si se mor un fill, que si se xiten se xiten l'altre... Ahí no hi ha tòpics que trencar, Però només... Com deia al principi, només hi ha 2 referències que ens expliquen d'on venia la família del gran Alexandre VI. Va ser un investigador, Miguel Navarro, especialista en Calix III, que va topar amb una referència que deia que Calix III va ser fill de bon home, llaurador de Xàtiva del regne de València. Vull dir, això està escrit. Res més.
L'altra la va pronunciar i va quedar escrita arran d'un comentari d'Alfons el Magnànim, que era col·lega, era molt amic de Calix III, però vull dir, les amistats tenen crisi, no? I en un moment de desenteniment va dir una cosa així com... El va posar a parir, dis-ho clar. Sí, va dir, era un homo de ville origine. I, bueno, esta referència doncs confirma el que deia la frase, el document anterior, no? Però és molt curiós que, tractant-se d'Esborja, no localitzem més documents relatius als orígens de la família. És a dir, Frederic, per si ho Està entes indignadíssim, Ramir, tot bé. És una cosa... I ja, com a conclusió d'esta secció, tu m'estàs contant, m'estàs dient, ara mateix, que el fill d'un llauro era papa de la cristiandat. Ja veus, Ramir, tu, les taronges s'hi han pagat carreres. Mira, i m'ho diu així, no tan tranquil. Vull dir, jo ara mateix estic tenint una crisi existencial i tu m'ho dius així com si res. Sí. Ara no les pagarien, també t'ho dic. No, també és veritat. Moltes n'has de tindre. Vols dir, a l'edat mitjana ja es feien taronges així? Sí, això també és veritat. A l'edat mitjana ja hi havia tarongers, però les taronges no es cultivaven amb el sentit que ho fem avui en dia. Però si aquest tòpic ja el trenquem un altre dia. Vols dir que no li posen la pegatina? No, un altre dia no ja podem veurem, posar-li la cançoneta de Dudalton com era Supermandarina. Supermandarina. No. Quina barbaritat. No. Jo no sé com quedar-me després de tot això. No, ja, és que, vull dir, és que el desmoralitzes. Sí, encara tinc 2 hores de programa, ara què faig? Clar. No, ara la pot la tinc jo, tornar per xàtiva. Home, ja hauràs d'anar amb una miqueta de compte, això sí. Escolta, que continuarem trencant tòpics, Sí. La pròxima vegada que vingues. Jo crec que Ramir s'hauria de prendre una tileta o alguna cosa així tu abans avisa'm amb d'entrar. temps, així jo em mentalitze, val? Demane després hora a psicoanalista i de més, val? Mira, me recupere.